Bon dia. Em dic Silvio Covolo i represento el sindicat de barri a Poble Sec. Som una entitat de Poble Sec que portem 4 anys defensant les nostres cases i les cases de les nostres veïnes de l'especulació que ens està fent fora dels barris. Avui hem vingut aquí a parlar del cas del Bloc Llavors. El Bloc Llavors són 6 famílies que porten més de 6 mesos amb el perill constant, amb la por que pugui vindre un dia la policia a fer-los fora de les seves cases. El nostre enemic es diu Baures Investment. És un fons voltor finès que ha vingut a Catalunya amb l'únic objectiu d'especular, buidant pisos i revenent-los a quasi 500.000 d'euros. Estem parlant de pisos de 80 metres quadrats. Per fi, una jutgessa, al gener, va aturar el desnonament, el 5è intent de desnonament, emparant-se en el nou decret llei. I aquest és el motiu que fa que Bloc Llavors sigui un cas tan important. Hi ha més de 1.000 famílies a Catalunya que podrien beneficiar d'aquest decret llei i això significaria una treva important en la sagnia de desnonaments que estem patint a diari a Catalunya. No obstant això, la jutgessa ara es desentén del decret i pretén tornar a posar un desnonament a més en data oberta. Això voldria dir que una llei que ha estat convalidat per aquest mateix Parlament no serviria, no tindria cap efecte pràctic a l'hora d'aturar desnonaments. Per això, primer, avui demanem als jutjats de Barcelona que aturin el desnonament fins que Baures Investment faci una oferta de lloguer social a les famílies. Avui presentem una carta oberta a la jutgessa Maria José Hernández González del jutjat de primera instància número 48 de Barcelona. Aquesta carta porta les firmes dels grups parlamentaris aquí representats. Segon, al govern de la Generalitat demanem que es posicioni públicament a favor del Bloc Llavors, com ja va fer en ocasió del Raval versus Blackstone, el cas de l'Hospital 99, i com va fer fa poc amb el cas d'en Cinto, un home de 92 anys que viu al barri El Clot. A l'Ajuntament, aquí present, demanem que agilitzi el procés sancionador que ja ha començat en contra del fons voltor i que faci servir totes les eines possibles per tal de fer respectar aquest decret llei. Els grups parlamentaris els animem perquè donin suport a les famílies i perquè es posicionin per defensar la sobirania de les institucions catalanes a l'hora de respondre a l'emergència habitacional que estem patint a Catalunya. I per últim, exigim a Baures, al Fons Voltor, que deixi d'especular amb l'habitatge i que es responsabilitzi de la dramàtica situació en la que s'està enriquint a costa de les vides de les veïnes. Els advertim que no pararem fins que no marxin de Barcelona. Ells i tots els que han vingut a especular amb les nostres vides. Moltes gràcies. Val. Jo soc la Maria Antònia Castellana, soc del grup promotor de la 24-2015 i també d'alguna manera hem contribuït amb aquest decret llei. Per nosaltres, aquest bloc i el que estan defensant des del Bloc Llavors és un de tants, però potser dels primers, en els quals volem veure reflectida i, per tant, que sigui efectiva aquest decret que es va aprovar l'altre dia en el Parlament, amb el qual es denotava per tots els partits aquí presents i, d'alguna manera, amb altres que hem tingut consultes, de la necessitat i emergent, de molta emergència que tenim en aquests moments a Catalunya. Per tant,
quan nosaltres entenem que aquest, després d'aquest decret llei han començat a haver-hi moviments, moviments en els jutjats, moviments a abogacia, moviments a tot arreu, que sabem que hi ha una mà al darrere, com va passar la 24-2015, que està movent i està forçant a que aquest decret es quedi sense validesa. Nosaltres, igualment com tots els moviments en aquests moments de l'habitatge, estarem atents a que això no passi. Ens ha costat molt arribar fins aquí, som molt al patiment de les famílies i, per tant, estem disposats amb tots els moviments a defensar el dret de l'habitatge. Quan hi ha dos drets en aquests moments constitucionals que s'enfronten, que és el dret a la propietat privada, que són el que defensen alguns, i el dret a l'habitatge que defensen uns altres, nosaltres pensem que sempre, i entenem i volem demanar a la justícia, que sempre decanti pel més pobre, que sempre decanti pel que té més raó a ser, perquè a més molt d'aquestes coses dels fons voltor que estan són pisos que han estat rescatats amb el diner de tots, per tant no són ni de propietat privada seva, i entenem que de cap manera permetrem que aquest decret llei que es va aprovar l'altre dia i que ha sigut il·lusionant per tantíssimes famílies que ho estan passant molt malament quedi sense res perquè algú ens el vulgui invalidar. Ens trobaran tots al front i per tant no ho permetrem. Bé, com a Ajuntament de Barcelona, tornar a posar en valor el decret, ja ho vam dir des del dia que es va presentar, és un decret que és molt valent en el contingut, suposa un pas importantíssim, tot i que no ho resol tot, és un pas importantíssim en la defensa del dret a l'habitatge i en especial a la lluita contra l'emergència habitacional. És un decret que no només és valent en el contingut, sinó que a més el procés de la seva elaboració s'ha de posar en valor també perquè s'ha fet en diàleg, la Generalitat ha negociat amb l'Ajuntament i també amb entitats i moviments socials que fa molt de temps que lluiten pel dret a l'habitatge, per tant, també per això el contingut és el que és i no només hem de posar en valor el contingut sinó també el procés i n'hem d'aprendre i ens ha de servir d'exemple. I parlant ara també del cas del que tenim aquí a Pobla Seca amb el bloc Llavors, on Baures està amenaçant en desnonar amb data oberta a famílies i unitats de convivència en situació d'exclusió residencial, nosaltres ja vam dir fa un mes que faríem complir el decret. De fet, vam enviar una carta formal al fons d'inversió donant-los un mes de termini perquè comencessin a fer les ofertes de lloguer social a les famílies en situació d'exclusió residencial tal i com estableix el decret. Aquestes ofertes a dia d'avui no s'han realitzat i, per tant, com a Ajuntament de Barcelona, el que farem serà iniciar els expedients sancionadors corresponents, en aquest cas a 6 famílies, a 6 unitats de convivència que estan en situació d'exclusió residencial, i utilitzarem totes aquelles eines que ens dona el decret doncs, per requerir, per sancionar i per, en definitiva, fer complir una llei que és vigent i que, per tant, aquest fons voltor i com tots els altres que es trobin en aquesta casuística estan obligats a complir. Sí, molt breument, agrair les paraules de tothom, sobretot a la societat civil mobilitzada que posa per davant els drets de la ciutadania, que ens obliga a ser més exigents, i ho vam veure també amb la ILP, posar en valor, i em faig meves les paraules de la Lucía, de la regidora que ha vingut en representació de l'Ajuntament de Barcelona. Hem arribat aquí i avui aquí som 4 grups parlamentaris diferents que no sempre ens posem d'acord amb tot, però que som molt conscients de l'emergència habitacional que tenim. Avui som aquí per defensar el bloc Llavors, però no només el bloc Llavors, sinó tot aquell que a partir del decret llei que es va aprovar a la Generalitat al desembre, que es va convalidar aquest mes de febrer aquí al Parlament, dona una cobertura, que certament no ho resol tot, però que ens dona instruments que fins ara no teníem, que és un decret llei valent, que és un decret llei de consens. Alertar que aquí no hi és tothom, que els part del govern de l'Ajuntament de Barcelona no hi són, que part del govern de l'Estat no hi són, que ens preocupa per les amenaces i les queixes que hem rebut des del govern de l'Estat, que això acabi el Constitucional i que de nou ens trobem que una llei que aprova el Parlament de Catalunya no la implementi la justícia o que una llei que aprova el Parlament de Catalunya per preservar els drets de la nostra ciutadania acabi el Tribunal Constitucional. Crec que ens hem de fer forts tots davant d'una justícia que no deixa de ser injusta, crec que ens hem de fer forts i aquí emplacem a les forces que sí que hi són per seguir treballant, també tot el nostre suport i recolzament a les mesures que prengui l'Ajuntament de Barcelona amb la diligència que li dona a l'instrument, al decret llei, per tirar endavant i poder protegir les situacions de vulnerabilitat que ens permet el decret llei i que no podem permetre que se segueixin violant. Gràcies. Gràcies. Primer de tot, en nom del grup republicà, suport a la lluita que està fent el bloc Llavors, que és una de les moltes lluites que s'estan fent a Reus. És a dir, hi ha molts desnonaments, moltes situacions molt semblants a les que ells pateixen.
I defensar també l'aplicació del decret, és a dir, el decret hi creiem, és el decret d'habitatge, de fet, defineix que és un pis desocupat, i en el cas del bloc llavors ens hem trobat que és això, defineix quines són les persones vulnerables que han d'estar protegides, i en el cas del bloc llavors ens hi trobem, defineix també quines d'aquestes persones vulnerables tenen dret a que un gran tenidor, i en aquest cas no és només un gran tenidor, és un fons voltor, que el que vol és fer només negoci d'un bloc de pisos, d'un dret que hi tenim, defineix a qui se l'ha d'oferir un lloguer social, i en el cas del bloc llavors hi és, defineix un règim sancionador que l'Ajuntament de Barcelona ha iniciat i que la Generalitat permet que aquest règim sancionador es creï, defineix també fins i tot la possibilitat d'expropiació en cas que no es vulgui fer doncs, tot el seguit de requeriments que hi ha dins del decret, i per tant demanem al poder judicial que no alteri la voluntat del Parlament de Catalunya, no alteri la voluntat del legislador i que permeti que les administracions apliquin aquest decret i s'esperi a fer aquest alçament, aquest desnonament, a que les administracions puguin aplicar aquest decret i que puguin arribar a una solució. Si els jutges no donen marge perquè les administracions, amb la nova eina que hi tenen, puguin pressionar els fons voltors i a tots aquests especuladors, el decret no els hi deixaran aplicar. I la voluntat del legislador va en aquest sentit. Creiem en la independència judicial, però creiem també que el poder judicial no pot alterar la voluntat del legislador ni el sentit que té aquesta llei. Gràcies. També des de Catalunya en Comú Podem volem expressar tot el suport i la solidaritat a la lluita que estan tenint les veïnes del bloc llavors, i el suport que els donen des del sindicat del barri de Poblesa. Creiem que és fonamental la lluita social organitzada perquè aquests casos no siguin només un cas aïllat, sinó que posin en evidència la situació de vulnerabilitat que viuen moltes famílies quan els drets especuladors dels inversors es posen per sobre d'un dret bàsic, com és el dret a l'habitatge. En aquest sentit, nosaltres vam participar també en l'elaboració del decret, que ara és una eina útil per poder aturar aquests desnonaments i per poder donar respostes socials i estables a les famílies que estan en aquesta situació de vulnerabilitat. I per això el que volem des d'aquí, i en suport a les famílies i al sindicat, és demanar a la jutgessa, però en general al sistema judicial, que incorpori el que diu aquest decret, que entengui quina és la lògica que hi ha darrere d'aquest decret, que no executi aquest desnonament fins que les administracions puguin assumir el seu paper de fer complir aquest decret, sigui a través d'expedients sancionadors, sigui a través d'altres eines que preveu el decret, com són les expropiacions, que també estan incloses en el cas que no es compleixi la funció social de l'habitatge. Això requereix un temps. No podem tenir a les famílies en una situació d'incertesa, de vulnerabilitat extrema, esperant un desnonament amb data oberta, quan a la vegada s'està pressionant a Baures perquè ofereixi aquest lloguer social. El que estem demanant és temps per poder fer front a la situació i per obligar a Baures a complir el decret. Gràcies. Bé, doncs des de la CUP volem posar en valor tot el treball i tota la feina que fa el sindicat de Poble Sec, que fan el sindicat de barris i que fan també les plataformes per garantir el dret a l'habitatge. La realitat és que a dia d'avui no són les institucions, no és el govern de la Generalitat, no és l'Ajuntament de Barcelona qui està garantint el dret a l'habitatge davant d'aquesta sagnia de desnonaments, sinó que són les entitats, els col·lectius, les organitzacions, generant xarxa, generant suport mutu i generant comunitat amb les veïnes, les que estan garantint el dret a l'habitatge posant-hi el cos cada dia. A més, si a dia d'avui en aquest decret s'hi conté un règim sancionador, és precisament perquè les plataformes, perquè els sindicats, perquè tota aquesta gent organitzada ho va reivindicar en aquest Parlament. I a dia d'avui aquest règim sancionador és el que s'està aplicant. Encara i així, veiem que passa el mateix que passava amb la llei 24/2015, que ni l'administració de justícia ni tampoc el govern de la Generalitat està posant al servei de la gent i de les administracions les eines necessàries perquè aquest decret sigui una realitat i perquè realment es garanteixin els drets que diu garantir aquest decret. I per això, doncs, instem tant a l'Ajuntament de Barcelona com al govern de la Generalitat, com a totes les administracions, que
facin valer aquests articles que garanteixen drets i en aquest cas concret, en el cas del bloc Llavors, que hi hagi una interlocució amb Aures, que és el fons voltor, i que també es parli o es dirigeixin aquestes administracions a la jutgessa amb la finalitat de que s'aturi aquest desnonament fins que no hi hagi una alternativa residencial per a les famílies, que a més està acreditat, com bé ha dit la representant de l'Ajuntament de Barcelona, que estan en una situació d'exclusió residencial. Gràcies. Vale. Abans de les preguntes, perdona'm. No, volia agrair als grups parlamentaris i l'Ajuntament de Barcelona per haver vingut avui. La nostra invitació la van fer cap a tots els grups parlamentaris d'aquest Parlament i avui han vingut aquests i els agraïm la seva presència. I ara, si teniu algunes preguntes, estem a disposició. No, en base al decret, el nou decret vols dir? O sigui, expedient sancionador... Ah, no, el nou decret, vull dir, l'aplicació del nou decret és molt recent, hem tingut les festes per mig i tot just ara ens comencen a arribar casos que hem de comprovar si compleixen o no compleixen els requisits i és ara quan estem començant a iniciar diferents expedients, els del Blocs i també altres de casos particulars que també... De casos, sí, particulars, no de Blocs, que també ens van arribant. Però s'estan iniciant just ara, vull dir, ara no t'ho sé dir, però estem en una fase molt inicial perquè aviam, la normativa és nova, és molt complexa, s'ha de fer les comprovacions necessàries i estem això, en una fase... No, t'ho sé dir, no. No. No et sé dir, en tenim diversos, però o sigui, una cosa és que ens arribi com l'alerta de això pot estar passant, però després hem de ser molt curoses comprovant si realment es tracta d'un gran tenidor, si les persones, diguem, compleixen els requisits necessaris abans d'iniciar un procés de sanció, llavors aquests tràmits no són evidents, necessiten un cert temps de comprovació i estem en aquesta fase ara. Intento ser neutra en l'explicació. El decret pot patir modificacions que no siguin per una qüestió d'errors formals sempre i quan es tramiti com a projecte de llei al Parlament. Es va fer aquesta votació al Parlament i finalment no es va tramitar com a projecte de llei i per tant no està obert a la possibilitat de que els grups parlamentaris hi puguin fer esmenes. Sí. Clar, però bueno, es podria fer modificacions via la llei de mesures que encara ens queda una setmana si creiéssim que hi ha necessitat. Bueno, no seria... De totes maneres, sí que es faran algunes modificacions del decret, però en tot cas seran errors formals de definicions, pel que tinc entès. I si es fa mitjançant la llei de mesures, diguem-ne que no seria el canal habitual, no és l'ordinari, en tot cas, si es fes mitjançant la llei de mesures, no seria el canal ordinari en el que tots els grups parlamentaris hi poguessin participar en una ponència com està establert normalment. Lucía, avui és 19 de febrer, no? Vosaltres el dia 20 de gener vau donar un mes a Baures. Estamos ahí. Queda un dia. Bueno, és igual. Encara no teniu resposta. No. I Elsa, per la vostra part, perquè la Conselleria d'Interior és vostra, i territori. El pitjor dels escenaris és el desnonament en obert, que precisament els Mossos d'Esquadra és el que va ser qui ho van demanar, que hi hagués un desnonament en obert. No sé si amb Interior es pot parlar amb els Mossos, també perquè aquestes peticions s'aturin, que és el pitjor dels escenaris que es imaginen finalment les famílies.
Sí, crec que la Generalitat, com va passar l'altre dia, també va actuar. És a dir, el decret llei el va tirar endavant el govern format per Junts per Catalunya i Esquerra, que també són aquí, perquè creuen que és la mesura que s'ha d'aprovar. Estàvem pendents també, i ara la Lucía ho ha explicat molt bé, dels informes dels serveis tècnics de l'Ajuntament, que són els que donen validesa que aquest decret llei tiri endavant. És evident on som, és evident que per això hem vingut aquí, que per això hem signat la carta de cara a la jutgessa. El que no pot ser és que la justícia s'inhibeixi. Per tant, juntament amb la resta d'administracions implicades i en particular amb l'Ajuntament de Barcelona, hem de fer un front comú perquè la normativa que aprovem aquí, que decidim políticament que és la que s'ha de tirar endavant, és la que s'aplica. Igual que en altres casos hem pogut, no?, poder interlocutar al màxim amb la justícia, que ens costa molt, doncs és el mateix que hem de fer en aquest cas, amb els serveis tècnics, amb els informes, amb l'acreditació que hi ha a la situació de vulnerabilitat, que és la que preveu el decret llei. El que hem de fer és un front comú per tornar-ho a aturar, que no ho hauríem d'haver fet. És a dir, que hauríem de tenir, un cop s'ha aprovat en el govern al desembre, un cop es convalida en el Parlament de Catalunya, això ja hauria d'anar sol, però ens hi trobem que això no és suficient. Doncs haurem de tornar a seguir treballant i a seguir mirant d'impedir unes violacions de la llei que ens hem dotat entre tots, i per tant seguirem fent la feina com hem fet en altres casos. M'agradaria completar la resposta de la companya molt ràpida. Es va debatre precisament quina actuació haurien de fer els Mossos durant els temes dels desnonaments en una moció que va presentar Comuns. Només el grup de la CUP, Comuns i Esquerra Republicana, o grup republicà, van votar en contra de l'actuació de Mossos en desnonaments en cas que hi hagués persones vulnerables. Seure a la mateixa taula dels jutges i parlar de...